노골이. 노골이. 니가? 노골이. 니가? 노골이. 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 에이. Estem aquí a, acampats al costat del, del Quimbo, d'un Quimbo aquí en Coqua. Des de maia sóc poc. Ara estem esmorzant. Ous fregits.
o ferrat. Cada dia mengeu ou fregit? Quasi cada dia. Hi ha dies que truita salut, i Frankfurt, però els ous és el que més ens agrada. Aquest senyor d'aquí? El Sol, explica-li que estàs desayunando al Jordi. Estàs desayunando. Sopa. Sopa. Sopa de pili-pili. Piri-piri, limones. Ah, vale. Que no falte, limó, limó. Inclús quan estem d'hotel esmorzem el ferrat. Claro. Avui, ahir vam estar amb les, com es deien? Mohacaones. Mohacaones. Vam estar, bueno, van estar aquí fent danses, van estar jugant aquí amb nosaltres abans de dormir. Trasnochando. I ara estem esmorzant i anirem a veure les Mohimbas. Les Mohimbas. No, anirem al Kimbo de les Mohacaones. I després anirem al mercat d'un Coquat. Uau, brutal. D'una altra... De Star Wars, com tu deies. Ok. Cocinera Luisa treballando el feijão i la cachufa. ¿Dónde vamos, Wilson? Vamos aquí a un kimbo de las Mohimbas. Yeah. Ver qué se pasa allá. Muy bien. Vamos a acampar la
Al principio nosotros vamos a acampar. Okay. A ver, vamos. Muy bien, gracias. Obrigado. Los turistas. Está bien. La cosa está bien. Está bien.